L'any 2019 ha estat un any complex des de la perspectiva financera. Encara que les economies en les que operem han continuat creixent més que la zona euro, estem en un procés de desacceleració i els tipus d'interès que ens pensàvem que començarien a pujar una mica, de fet han continuat estant encara més baixos. Al mateix temps, el conjunt del sector financer, els volums de negoci no han augmentat gaire. Estan estabilitzats, de fet. En aquest context, haig de dir que CaixaBank ha tingut uns resultats molt positius gràcies a la gran tasca diària dels nostres professionals i el nostre model comercial ha estat possible continuar augmentant les quotes de negoci tant en recursos de clients com en crèdits i si baixem a nivell de productes concrets, nòmines, targetes, assegurances, seguim sent els líders del sector. L'any 2019 ha estat també l'any d'inici del nou pla estratègic 2019-2021. Ha estat necessari anticipar, de fet, els processos de transformació digital i reconfiguració de la nostra xarxa d'oficines. CaixaBank ja és líder en el mercat digital a Espanya, però amb aquests canvis que estem fent aconseguirem tenir encara una millor oferta digital i arribar als nostres clients pel canal que ells desitgin, ja sigui online o offline, és a dir, a través de les xarxes d'oficina, que poden ser xarxes store, amb oficines que atenen a diversos segments de la població, o bé a través de les nostres oficines rurals, perquè atendre els petits pobles també és part de la nostra missió d'inclusió financera. També podem atendre els nostres clients en vídeo, a distància, a través de les nostres centres InTouch. En tots aquests canvis de l'any 2019, malgrat aquests esforços de transformació i de reestructuració, podem estar molt contents dels resultats assolits al llarg dels nou primers mesos de l'any. Es demostra, per tant, que CaixaBank és un grup financer que és capaç d'assolir bons nivells de rendibilitat, tot i estar operant en un context de tipus d'interès negatius, un context molt difícil. I no sols rendibilitat, sinó que el banc, com sempre, té uns elevats nivells de liquiditat, de solvència i també una qualitat de l'actiu que continua en constant millora. Com no podia ser d'altra manera, aquesta bona tasca comercial i els bons resultats econòmics s'han reflectit en la cotització de l'entitat en els mercats financers, en el mercat de valors. Tot i així, naturalment, el 2019 ha estat un any complex i han hagut fluctuacions significatives, moltes vegades com a resultat de l'evolució dels tipus d'interès o de les incerteses lligades a la situació de la guerra comercial entre els Estats Units i la Xina. Junt amb els resultats financers, voldria enfatitzar també els resultats en l'àmbit social. No debades, la nostra entitat també té gran interès en retornar a la societat com a part de la seva missió. Això es demostra, per exemple, amb l'actuació de l'obra social descentralitzada que atén a les necessitats socials gràcies a les antenes que suposen les nostres oficines situades a tot el territori. Per l'any 2020 tenim confiança que la transformació iniciada en el primer any del pla estratègic ens permetrà assolir els objectius que ens havíem plantejat tant en termes de rendibilitat com en termes de quota de mercat i fins i tot si el context macroeconòmic i financer fos advers. Tot plegat sempre amb la prudència que ha caracteritzat a la nostra entitat i amb una visió de llarg termini que el que pretén és generar valor per a l'accionista i donar un molt bon servei als nostres clients i al conjunt de la societat.